Els animals de les franqueses del Vallès han tornat a sortir al carrer aquest diumenge en l'edició del retorn dels Tres Tombs, després de 2 anys sense celebrar-se per la pandèmia i d'ajornar-se el passat 6 de març per les males previsions meteorològiques. Finalment, aquest diumenge sí. Abans de la desfilada, benedicció de les mascotes del poble davant de l'església. Como cada año, a bendecirla, y a nosotros nos gusta, bueno, y a ella también, es una gata que le gusta salir, y va siempre con nosotros a todos sitios. Avui ens ha ajudat el temps, fa un sol espectacular, la gent s'ha doncs, volcat al carrer. A més tenim el hàndicap que ja no hem de portar mascaretes i això doncs, sempre ajuda. Després del tradicional esmorzar de traginers, els carruatges, cavalls i tractors s'han concentrat al passeig de Tagamanent. 27 cavalls, 14 tractors i 16 carros tirats per 32 cavalls i 2 bous han desfilat des del carrer de Sant Ponç fins a la plaça de l'Ajuntament, passant pel carrer de la Serra, la plaça de l'Escorxador i la carretera de Ribes. Com a novetat d'aquesta edició, la desfilada ha comptat amb un carro funerari, un altre de transport de blat de moro i 2 més de pa i bidons. Una alta participació que posa de manifest com d'important és per la pagesia i pel poble aquesta tradició. Per nosaltres aquesta festa és molt important perquè és una tradició molt arrelada aquí al municipi, ja que nosaltres doncs, tenim una gran part del municipi doncs, de territori verd i agrícola, no? I això doncs, ens representa una gran part del municipi. Els Tres Tombs han comptat amb la presència de l'Hípica Llerona, de l'Hípica Quaranya i de l'Escola d'Equitació de Granollers.